Quan gasta una dona en el seu període de fertilitat? Hola, noies! Ja sóc aquí! Què voleu fer servir aquest mes? Us ajudo! Agafem l'edat de fertilitat d'una dona, entre 13 i 55 anys, amb una mitjana de 42 anys fèrtils i una mitjana de 5 dies de menstruació al mes. La mitjana ens diu que si fem servir tovalloletes, faríem uns 5 canvis al dia, fent servir un total de 25 tovalloletes al mes. Si són tampons, serien 7 canvis al dia, que ens donarien 35 tampons al mes. Amb aquestes dades, farem el càlcul tant del cost com de la quantitat de producte que utilitzarem en tota l'etapa fèrtil. Fem el càlcul del cost. Comencem per les tovalloletes, amb un cost de 4,28 euros mensuals, que això multiplicat per 12 mesos de l'any, dona un cost de 51,36 euros anuals, que multiplicarem per els 42 anys fèrtils i ens donarien un total de 2.157 en 12 euros de mitjana. Amb els tampons, amb un cost mensual de 7,70 euros mensuals per 12 mesos de l'any, ens donarien 92,40 euros. Per 42 anys fèrtils fan un total de 3.880 euros de mitjana. Analitzarem una tercera opció, la copa menstrual, amb una durada de 2 anys. Té un cost de 29,95 euros, és a dir, si dividim aquest cost en 2 anys de durada, la copa menstrual ens costaria 14,97 euros l'any. Això ho multipliquem per als 42 anys fèrtils i el seu cost total és de 628,74 euros. A més, la copa menstrual està feta de materials no nocius i totalment reciclables, fent la mateixa funció per la dona en tota la seva etapa menstrual i sent molt més ecològica. Conclusió. Els càlculs ens diuen que el cost total, com veiem a la gràfica, serà d'una mitjana de 2.157 amb 12 euros en tovalloletes i amb una mitjana de 12.600 unitats utilitzades. Amb els tampons, el cost total seria de 3.880 amb 80 euros de mitjana, amb unes 17.640 unitats utilitzades. I si fem servir la copa menstrual, la nostra despesa seria de 628 amb 74 euros totals, amb unes 21 copes utilitzades. I hi ha diferència, oi? Ai, tranquil·la, dona. Tranquil·la, dona, que ja ens hem decidit. Ens passem a la copa menstrual. Salut! Salut!